Avui anem a presentar la tercera edició del Cross Nocturn urbà de Salesians. Una prova que jo crec que té coses molt xules, sobretot una és que és urbana, però sobretot aquesta part nocturna. Jo crec que li dona un al·licient que altres proves no tenen, no? Que el poder córrer un divendres per la nit per els nostres carrers de la nostra ciutat, pues jo crec que és molt xulo, és molt atractiu. Ara després de festes jo crec que és algo que ens pot vindre molt bé per a recuperar sensacions que en festes hem estat ahí també donant-ho tot. Jo crec que és el moment d'apuntar-se a aquesta cursa i de participar. L'excusa és anar a córrer, passar un bon ratet agradable per la ciutat, participar de la Lliga de Curses d'Alcoi, que també és un incentiu molt gran per a tots els corredors populars de la ciutat, donar aquest toc a més valors humans i esportius que també són importantíssims i socials que últimament hem estat molt privats d'ells, però la causa fonamental és la solidaritat, el poder arreplegar una quantitat econòmica i poder destinar-la a una associació, ONG o grup de persones que treballen pels demés. I en aquest cas, tant el nostre director com el grup de mestres del col·legi vam decidir que darrere de la pandèmia el problema emocional, els problemes mentals estan un poc més aguditzats i devien de fomentar aquesta solidaritat de cara a aquestes persones. I què millor que fer-ho també en els adolescents. Des del GARA volem agrair a Salesians que hagin pensat en nosaltres. Tenim una estreta col·laboració en tots els centres educatius de la ciutat i especialment en els Salesians perquè fem les xerrades de prevenció del consum d'alcohol i altres substàncies, col·laborant en la unitat de prevenció comunitària de conductes addictives. I dins d'esta tasca que fem tenim el programa Emotius, que és d'educació emocional, i el que pretenem en aquest programa és dirigir-nos precisament a la joventut, als adolescents principalment que solen experimentar en uns moments vitals molt dificultosos que tenen sensacions i emocions que moltes vegades es costa gestionar. Jo crec que és molt important que els nostres adolescents tinguin ferramentes de gestió emocional per a poder previndre conductes que siguin disruptives i que puguen generar també en el temps conductes addictives. També anem a dedicar un 50% de la recaudació al projecte educatiu Don Bosco. Són 15 xiques que tenim tutoritzats en Salesians Juan 23. Són xiques que venen de tots els col·legis d'Alcoi. És una cursa difícil perquè té moltes pujades, baixades, curves, girs de 180 graus, però pense que és un circuit superdivertit. De fet, el primer i el segon any que el va fer la gent va dir: David, nos lo hemos pasado genial. Pujar, baixar, girar i damunt fer-ho per la zona més cultural, turística podríem dir, on els edificis d'Alcoi són una autèntica passada.